Meno dritte verso steus a cada pam del poemari. T'he cercat sense parar per aquestes contrades fora ciutat, confiant trobar-te arrelada en algun lloc, dempeus, plantant cara, a la vida. Qui sap si sóc jo aquest batec d'ales, premonitori que el temps magnànim et retorna per fondre aquest cor de pedra, o per despertar passions amb gust de poma, on fins ara només han habitat les violetes.